Bon dia! Avui tinc una notícia que m'il·lusiona molt i que us donaré en exclusiva, i és que properament obriré despatx aquí a Blanes, aquí darrere, al coworking jurídic. Aquest coworking ja fa anys que dura i funciona a Girona, en l'actualitat té 16 advocats i ara han obert a Blanes. Avui he parlat amb el jefe del xiringuito aquest del coworking de Blanes, en Ricard Hospital, i després d'unes dures negociacions que han durat un minut aproximadament, hem arribat a l'acord que obriré despatx aquí properament, segurament al mes de maig. Amb aquesta idea, amb aquest nou projecte, espero que molts altres advocats, joves i no tan joves, us animeu i vingueu al coworking jurídic i puguem crear sinergies i donar un bon servei jurídic a tota la gent de la zona, de Blanes i Rodalies.